Gràcies, diputat. En nom del grup parlamentari de Junts per Catalunya té la paraula la diputada senyora Gemma Geis. Bé, bon dia, diputats, diputades, consellers, conselleres. Aquest primer punt fa referència a la interposició d'un recurs d'inconstitucionalitat instat pel Parlament de Catalunya. El diputat Albert ha fet referència al context polític en el qual va ser impulsat aquest Reial Decret Llei i jo faré més referència, crec que avui pertoca, a les qüestions més jurídiques. Com ha fet referència, es va aprovar en un Consell de Ministres, va ser aprovat per la Diputació Permanent, ho vam debatre aquí en el Parlament amb una interpel·lació que vam debatre i vam discutir els diferents grups parlamentaris aquí en el Parlament. És un decret llei que afecta a l'àmbit tecnològic i al seu progrés a Catalunya, però no només a Catalunya. És un Reial Decret Llei que ha estat criticat per moltíssimes entitats relacionades amb l'àmbit tecnològic, per la seva vulneració als drets i llibertats fonamentals, perquè permet interceptar les comunicacions sense ordre judicial. Per tant, és un Reial Decret Llei que no només vulnera la Constitució espanyola, també vulnera l'Estatut i també vulnera normativa internacional. Per tot això, el grup parlamentari de Junts per Catalunya vam presentar les eleccions per defensar les institucions de Catalunya, per defensar els drets i llibertats i, per tant, entenem que és d'una coherència presentar aquest recurs d'inconstitucionalitat. Perquè el president Pedro Sánchez va dir que aquest recurs servia per frenar la república digital i el que fa frenar és els drets i llibertats, el progrés, la innovació i l'avenç a Catalunya d'un sector tan important com és el sector tecnològic. Des del punt de vista més jurídic, vam demanar l'informe preceptiu al Consell de Garanties Estatutàries i la conclusió del Consell de Garanties Estatutàries és clara, i és que dels 9 articles del Reial Decret Llei, 8 són inconstitucionals. Per tant, nosaltres entenem que, per exemple, diu que aquest Reial Decret Llei no compleix les exigències de qualitat normativa que haurien d'observar una llei susceptible de produir ingerències en l'exercici dels drets fonamentals i llibertats públiques. I aquí vull recordar que a la meva primera intervenció vaig apel·lar a un anàlisi jurídic que va fer un catedràtic de dret administratiu, militant del Partit Socialista, que era molt crític amb la tècnica legislativa i amb la invasió competencial d'aquest decret llei. I a més, estableix el seu article 1, 2, 3, 4, 6 i 7, així com les diferents disposicions transitòries i addicionals que no contemplen, que no preserven l'article 86.1 de la Constitució, els requisits d'extraordinària i urgent necessitat. Per tant, nosaltres, com a garants de les institucions, com a garants dels drets i llibertats, com a garants del progrés d'aquest país, el que fem és interposar aquest recurs d'inconstitucionalitat. I en aquest sentit, la política és això, pacte, i crec que també val la pena dir-ho, que estem contentes que tant el grup parlamentari de Catalunya en Comú Podem s'afegeixi aquesta defensa dels drets i llibertats i de les institucions de Catalunya, així com la candidata d'Unitat Popular també s'hi afegeixi. I en qualsevol cas, el que em pregunta és on està el Partit Socialista, que si diu que també protegeix i garanteix l'Estatut d'Autonomia, avui el trobem a faltar, tot i que ja no ens estranya perquè ve sent normal en els darrers anys. Moltes gràcies. A continuació,